Catalunya tanca el 2020 amb un total de 537.900 persones aturades. Això significa un augment del 32,6% respecte al 2019. De fet, la crisi provocada per la Covid-19 ha frenat el ritme d'increments en el volum de contractació que Catalunya arrossegava des del 2013. I no només això, sinó que aquest 2020 s'ha viscut la caiguda més pronunciada des que es va començar a registrar les dades l'any 1999. Unes dades que ja fa mesos que alerten des dels sindicats. Hi pot haver entre 40 i 50.000 persones que no tinguin cap prestació econòmica en aquest moment a la nostra demarcació. S'han de canviar els sistemes i moltes lleis, no? No podem tindre tants contractes de bona qualitat, hi ha d'haver dos o tres tipus de contracte. Les empreses multiserveis han de desaparèixer, perquè són les que han precaritzat molt les condicions, perquè penseu que també hi ha treballadors que són pobres treballant, i ho hem de dir així, que no arriben a final de mes, i hem de buscar aquest plus de no empobrir les feines. A tot això, dels més de 2 milions de contractes que s'han efectuat al llarg d'aquest 2020, només un 1,2% han estat fixos discontinus, un 35% menys que durant el 2019. Per aquest motiu, des d'UGT alerten de la desaparició d'aquests contractes i demanen un canvi del sistema i de les lleis. Nosaltres calculem que hi havia un 70% dels treballadors d'aquest sector que eren fixos discontinus i podien haver, a la nostra demarcació hi havia uns 25.000 treballadors a tota la província. Aquest és un problema que hi pot haver al damunt de la taula quan es puguem reincorporar l'activitat econòmica en certs sectors, com pot ser el serveis o el turisme. Què passarà amb tota aquesta gent? El que està clar és que Catalunya tanca un dels pitjors anys econòmics des que el Departament de Treball té constància.